La plaça Sant Antoni Maria Claret de Sallent va ser l'escenari d'una mostra de batucada amb els alumnes de l'Escola de Música del taller de percussió Punta Catà. Perquè és un projecte que vam engegar ara al setembre, doncs només hem començat el curs i teníem moltes ganes de sortir a tocar i hem aprofitat la Setmana Cultural i fa que un dia esplèndid, que diumenge és Sant Jordi i hem passat de fer una petita mostra. Això és un invent que hem fet aquest any, però veient l'acollida del públic, de l'escola i dels alumnes, que més que alumnes ja són participants i amics, ho continuarem fent i amb moltes ganes i amb molta força. El grup, format per alumnes de l'Escola de Música Cal Moliner, es va mostrar molt satisfet de l'actuació per la gran acollida que van tenir i esperen poder augmentar en nombre. Home, ara som 16, el que passa que tinc entès que ara al gener farem un taller de curta durada per gent més adulta. Gent més adulta és entre 35 i 40 anys, ja veurem, a veure com anirà això. Va ser la primera actuació després de mesos de treball i moltes classes. Primer tot van partitures, llegit, hi ha molta feina, ens ho hem d'aprendre a memòria, llavors aprendre a ballar, és una cosa molt nova per nosaltres, jo no ho havia fet mai, ho havia vist, però això de dir muntant els coreos, però totes m'ajuden molt i proposen molt, i és un grup una mica de tots, la veritat és que sempre dic que és el nostre grup, i s'ho ha agafat molt a pit, i la veritat és que funciona i sona molt bé. Després d'aquesta actuació, esperen fer-ne moltes més i estan disposats a participar en els següents esdeveniments de Sallent.